El restrenyiment, el que entenem com a restrenyiment, no és una malaltia en si, no? És un símptoma de que alguna cosa està passant, no? Però sí que és un dels motius més importants que se consulta, no? L'efecte del 15 al 30% de la població, més en dones que en homes, el doble en dones que en homes, i també més a partir dels 65 anys, no? Ens pot passar amb les dones que normalment som les que fem menys cas, com si diguéssim, a la sensació d'haver anat al ventre, no? El que diem en castellà, acudir a la llamada, que no ho ha sabut traduir al català, no sabia com posar, no? Però és normalment aquesta sensació de estic fora de casa, estic a la feina, estic a casa d'algú, estic de viatge, estic en algun lloc, tinc la sensació d'haver d'anar de ventre i no hi vaig. No? I a les dones ens passa més sovint i això pot fer que al final el cos ja no te truqui. No, perquè si no em fa cas, doncs ja no li dic que necessito anar a lavabo. No? I es considera normal, o sigui, no tindríem restrenyiment si durant la setmana hi anem 3 vegades com a mínim, o sigui, no cal anar-hi cada dia de ventre. No. Seria dia sí, dia no, durant la setmana. I com a màxim anar-hi 3 vegades cada dia. Si estem anant més de 3 vegades cada dia, passa alguna cosa. Si estem anant menys de 3 vegades a la setmana, passa alguna cosa. Hi ha uns criteris específics com a dir, tinc restrenyiment. No. Hauríem de mirar durant 3 mesos, per això us he deixat el registre, no, aquest full que us he deixat per casa, és perquè si jo tinc dubtes, doncs almenys durant 3 mesos hauríem de fer un registre de quantes vegades he anat al lavabo de ventre durant la setmana, no? Menys de 3 vegades a la setmana. Si faig un esforç en més del 25% de les vegades que vaig de ventre, seria un altre criteri. Si quan jo vaig de ventre sembla que no sigui complet, no? Que se m'he quedat que algú passat que no és complet en aquesta equació, si tinc la sensació que tinc alguna cosa, no? Que dius, sembla que s'hagi quedat alguna coseta, i si a l'hora d'anar de ventre la femta és més dura, no? De l'habitual, que això ho veiem amb uns dibuixets, no? Que s'ho ha inventat doncs, el senyor Bristol i va fer l'escala de la femta, no? L'escala Bristol, del tipus 1 al tipus 7, el que seria normal seria el 3 i el 4. Llavors, una femta que estigui sencera, que sigui llisa o que tingui com voltets, no? Seria el normal. Si ens n'anéssim al tipus 1, tipus 2, estaríem parlant de restrenyiment perquè ens faltaria o fibra o aigua, no? Que aquesta femta ja és més seca, més dura, costa. No? Fa més dies que està al nostre intestí i s'ha anat assecant. No? I si el que ens passa és que fos més líquida, que no té consistència i anés més cap a líquid, tipus 5, tipus 6, o líquid del tot, tipus 7, ja estaríem parlant de també o una falta de fibra o una diarrea. No, doncs nosaltres més o menys... Però és que no està... Un pan, una morfina, una morfina. O s'entiende i... Sí, sí, perquè s'entengui una miqueta. Llavors també la xerrada d'avui és perquè el dia 31 de març és el Dia Mundial del Càncer de Còlon, però com que aquest any ens cau en Setmana Santa, no, llavors no podíem programar exacte el 31 de març, no? Però sapigué que no té per què tothom que tingui restrenyiment tindrem càncer de còlon, no, no, però sapigué que a Catalunya tenim un programa de detecció precoç del càncer de còlon i recte. A partir dels 50 anys sabeu que s'agafa una mostra, no? Llavors val més que per si de cas, farmàcia, per si hi ha alguna coseta,
doncs, de canvi de ritme a l'intestí. Perdona una pregunta, ho envien, ha vist com ho envien? Ho envien a tothom? No. En teoria, a partir dels 50 anys? Sí, sí, sí. Sí. És que no, no sé, a mi m'ho envien i ho envio, però no sé si ho faran a tothom. Sí, sí, sí. No ho envien sempre, eh? A mi me lo envien un dia i a mi m'ha dit dos veces. Envien la carta. Sí. Sí. Oh, no, jo suposo que no tinc una periodicitat com a prova sí. De la mà. Sí, si no hi fas cas, vale? De dir, la primera vegada que t'ho han enviat no hi fas cas, a vegades... Que jo és que no recordo la periodicitat però ja m'han enviat dues vegades. Doncs jo m'he dit, escolta'm, és que vaig coincidir que per la pandèmia no sé quantos no ho van fer i ara no, jo pregunto, no m'han avisat més. No, home, no, no vaig preguntar no, al metge. No que tingui res a veure, però com que sí. La meva mare la tinc de càncer de colon, dic igual no ho dic. Ah, no, saps? A partir dels 50 anys. Vale, vale. Hi ha un límit, perdó? Depèn una miqueta de si s'ha fet algun seguiment previ o no. A mi no m'ho han dit, perquè a vegades és això que si no hi ha hagut cap mena d'això, doncs a partir dels 65 o així, si no hi ha hagut cap símptomes ni per família ni per això, en teoria. O que perd el metge. Sí. Ni ja té dos anys. No, això te lo manda, la Seguridad Social. Sí, sí, o sí. Sí, això és com una mamografia. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí. Podria ser que tinguéssim un restrenyiment puntual. Vale, de dir, escolta, a mi només m'ha passat una vegada cada tant. Per què? Perquè he anat de viatge. No? O he menjat fora de casa durant la temporada i doncs he canviat els meus hàbits. O estic fent algun tipus de tractament, de dieta, per canviar la meva alimentació. O he estat quiet perquè m'he trencat la cama i he hagut d'estar de baixa i no m'he pogut moure, llavors també canvia el nostre ritme. Faig menys exercici físic, els meus horaris han canviat, les meves rutines han canviat, o en aquell moment que dèiem que tinc ganes d'anar de ventre, no estic al lloc que m'agradaria estar, i llavors no vaig de ventre, o tinc una sensació d'estrès puntual més alt, doncs també perdo la sensació, o m'he començat a prendre alguns medicaments que pot ser que m'hagin alterat el ritme, o la quantitat de fibra i d'aigua que estic menjant ara, doncs és menys quantitat. Val? Llavors això seria una cosa puntual. Si detectem algun hàbit d'aquests, intentem solucionar que aquest restrenyament puntual millori. Si ja no és puntual, que ja és crònic, doncs hem de vigilar molt el que hem dit abans, però a més, no? Realment la dieta que estic fent, quina quantitat de fibra estic menjant? Val? Perquè el que traiem és el volum de fibra que sobra. No, doncs hi ha d'haver una quantitat suficient, un moviment suficient perquè això es mogui. No. Si no hi ha moviment físic, no, doncs tinc algun impediment, no em puc moure físicament de cames, doncs necessito un moviment manual, puc fer massatge, puc fer uns exercicis de respiració, no, puc fer uns exercicis d'estiraments, perquè hi hagi moviment la part abdominal, la musculatura també m'ajudi aquí. No. Si el problema és que tinc aquella sensació d'anar de ventre i no ho faig, no responc a aquesta sensació perquè ara doncs, no estic a casa i això ho faig molt sovint, doncs he de tornar a recuperar aquesta sensació, no, tornar a fer cas. Si hi ha sobrepès o obesitat també pot alterar el ritme, pensem que el greix abdominal també es posa a recobrir els intestins. No. Llavors també fa que no hi hagi tanta feina també feta. No. Alguns medicaments doncs, podríem valorar si podem canviar el tipus de medicació a vegades. No. Escolta, des que em prenc aquest medicament veig que m'altera, però si hi ha un altre tipus que ho puguem canviar. No. O hi ha alguna cosa doncs, que hi hagi algun problema físic, una operació, o que sigui. No. O tinc aquesta sensació alterada des de petit, que no hi feia un cas, llavors hem de tornar a aprendre a anar de ventre. Per això tenim els registres. El full no és fer un dia i ja està, sinó que ho hem de fer durant un temps. De dilluns a diumenge millor, perquè l'intestí i el cor no entén de si és entre setmana o cap de setmana, però no hem d'apuntar cada dia. Intentem apuntar quina quantitat d'aigua prenc. A part de l'aigua, si prenc altres begudes,
altres líquids, no? Diferents infusions, cafès, llet, sucs, oberí... Quina quantitat de fibra en verdures pren, en fruita i amb altres aliments amb fibra, llegums, fruits secs, llauretes, productes integrals. Si tinc aquesta rutina d'anar al lavabo, m'estic un momentet per poder-hi anar, tampoc he d'estar 30.000 hores, perquè també la força, la gravetat, empitjora les hemorroides. Llavors, és qüestió que me'n vagi allí i m'aprengui el diari i estigui llegint. No, tampoc. No, o el mòbil. L'exercici, quin exercici faig cada dia, si he anat al lavabo o no he anat al lavabo, les vegades que he anat, 0, 1, 2, i el que dèiem, més o menys la forma, més o menys, no? Llavors, ostres, era més sec, més boletes, o era més hidratat, més la salxitxa aquesta, no? La serp, la morfilla, la morfilla. I si he tingut alguna altra molèstia, alguna altra sensació, alguna cosa, no? Per saber una mica què passa, si està relacionat amb alguna de les coses que m'ha apuntat. No. Perquè l'objectiu sempre serà, doncs, valorar que com a mínim, 3 vegades a la setmana, hagi anat de ventre, que hagi sigut sense dolor, sense molèsties, sense cap mena d'esforç, com si diguéssim, i si pot ser una consistència més tubeta, millor. Que la quantitat d'alimentació amb fibra sigui interessant, i a més que m'agradi, no? Si m'ha d'estar inflant de polvos de fibra, no té cap mena de gust ni cap mena de... No és molt interessant, no? Aliments que siguin fruites, verdures, llegums, llauretes, cereals. Intentem reduir tot el que siguin productes que portin sal, sucres, edulcorants, cosa afegida, dels ultraprocessats. I l'aigua suficient. Si jo poso molta fibra i no poso aigua suficient, també tinc restrenyiment, s'aguanta, s'asseca, no serveix per res. També he de valorar que l'intestí, no? Aquesta feina que té, no? Com més bé treballi, doncs com les canyeries de casa, doncs hi haurà menys calç, hi haurà menys residus, hi haurà menys coses. No? Doncs el que hem de procurar és que això funcioni bé per evitar diverticles, hemorroides, problemes, etc. I si ens podem estalviar també suplements, laxants, tot això, millor que millor. Què hem de fer, doncs? Per dir, escolta, comencem des de zero. Començo per baix. Començo per reduir aquells aliments que no m'estan aportant la fibra i l'hidratació que necessito. No? Els aliments que porten greixos de mala qualitat, que porten sals, que porten sucres. A partir d'aquí, valoro la fibra, l'aigua que estic prenent. Que puc afegir-ne una miqueta més? Doncs, el que dèiem, eh? Afegeixo tant aigua com fibra, les dues coses, no només una sense l'altra. La quantitat de greix, també, aquesta fibra hidratada a l'intestí necessita un lubricant, necessita un greix per moure's. No? Llavors, oli d'oliva, fruits secs, l'avocat, per exemple, tenim aquest greix que també això es vagi movent. Que ja he fet tot això, valorem si llavors necessitem algun suplement extra de fibra, en recordant-se'n de l'aigua també. I si necessitem afegir algun tipus de bacteri positiu, els probiòtics, els bacteris que tenim a l'intestí, que per algun motiu doncs, potser estan més tocats, més debilitats. Vale? Però intentem anar escala a escala, pas a pas. I en tots els passos, recordar l'exercici, l'activitat. Qualsevol exercici de cames ens va bé. Caminar, pujar escales, estiraments, exercici progressius... Qualsevol exercici de cames va bé per mobilitzar abdominals. I a l'hora d'anar de ventre, paciència. No el primer dia de dir, m'he pres la fibra amb l'aigua, ja, aniré a l'aigua, no. Depèn del temps de trànsit, pot ser 24 hores, pot ser 96 hores. La persona és de les més lentes de fer tot el sistema digestiu, 96 hores. O 24 hores, perquè
circuli. Fer cas de quan tinc la sensació anar al lavabo. No. Estar un momentet al bany, tampoc ho dèiem, hores, hores tampoc, però 5 minutets. I hi ha posicions més fàcils com aixecar una miqueta les cames, que després ho veurem. Perquè depèn de quins lavabos, sobretot molt moderns, són molt alts. I si són més baixets, no els va bé. Quantitats de fibra que necessito. Perquè ja és suficient volum, ens recomanen de 25 a 30 grams de fibra. Que això traduït en fruita i verdura i cereals són uns 600 grams de fruita i verdura. Si no haguéssim de portar fruita i verdura. Hem de comptar 5 racions entre verdures i fruites al dia. El que passa que ens diuen que la mitjana de la població, no, més o menys per les enquestes, estem menjant de 12 a 15 grams. Ens necessitem el doble. Ens falta la meitat. I ha de ser tant fibra insoluble com soluble. La fibra que dona volum i la fibra que ens ajuda amb el greix a moure'ns. Per això hem de tocar com si diguéssim totes les tecles. Fruites, verdures, llegums, cereals, fruitxets... No només és dir, no, me menjo la poma i ja, perfecte, no. Molta varietat. Si mengem molt poca quantitat, hem d'anar a poc afegint. Si des que jo no menjava mai verdura i ara me menjaré dinar i sopar 300 grams i 300 grams, tindré uns gasos i un mal de panxa perquè no està acostumat al nostre cos. Llavors, si m'he de regir, sempre puc educar. A l'hora de la digestió i a l'hora de cuinar, també veurem exemples de com ajudar-nos. Ara us ho ensenyaré. També molt important el mastegar. La manera de triturar i que l'aigua, la fibra, tot estigui aquí perfecte, no? Hem de treballar aquí el mastegar i la saliva. I valorar si hi ha algun aliment, que escolta, m'estiu les llegums, per molt que em vagi bé per la fibra, no m'acaba d'anar bé per digestió perquè em fa molèstia. Doncs mirem quina tolerància, no? Si no hi ha una al·lèrgia, quina quantitat jo puc afegir d'aquell aliment. No cal que sigui un plat industrial. El que va bastant bé amb els llegums, sí. Bueno, a qui li agradi, perquè és veritat, no tothom ens agrada fer puré. Fer puré. Per exemple. El puré, perquè treu tota la pell, sí. Bueno, tota la pedra, que és fibra, sí. És fibra, però quan ho tritura, ho dic perquè jo he tallat amb nens i tal, sí. I alguns, o sigui, us hi has de donar un puré perquè sí, sí, no sí, us hi sí. Faci mal. Sí, sí, sí. Passa que, clar, quan estem acostumats a menjar un plat de llenties i te posen un puré, és el mateix, és el mateix. I la quantitat d'aigua. No? Si jo he d'afegir 30 grams de fibra, he d'hidratar 30 grams de fibra. No? Llavors, hauríem de valorar quina quantitat d'aigua estic prenent. No? Si dius que jo ja prenc un litre, litre i mig, doncs fins als 2 litres. Clar. No? Sigui aigua, sigui infusions. No? Llavors, per exemple, un got al matí, quan ens aixequem, perquè l'intestí comença a funcionar, doncs ja prenc un got. Després d'esmorzar, un altre got. Un altre got durant el matí. Dos gots més o menys per dinar. Abans, després, durant, no? La petits glops va fent. Un got a la tarda. Dos gots al voltant del sopar. Unes que no abans de sopar, anar al sopar. I abans de dormir, un altre got, per exemple. Faríem 2 litres, sí o sí. I el millor és posar en una botella. Una gota. Llavors vas veient... Un litre i mig, o intentar... Vas veient el que vas fer. Clar, si ens aixequem molt a la nit, no beure-te-la tota abans de dormir. És que durant el dia he begut 200 i ara vas a dormir i me beuré el litre sencer. I llavors m'ho aixico 3 vegades a la nit. No cal. Compte les begudes amb sucre, amb edulcorants, les begudes amb alcohol, les begudes amb gas, perquè també modifiquen el ritme. Sí, millor aigua. També. Sí. I si l'alcohol deshidrata, la pot ser que el cafè també faci mal. El cafè, com que és calent normalment i porta a vegades cafeïna, també accelera a vegades el ritme. Ah, va bé. Va bé, per accelerar.
Per això, sempre si és, interessant... Tant si és en cafè i tant si és sense cafè. Pel mica del cafè, si és una mica tèrbol, ja acabem. El cafè ja és un got de hidratació al matí, que pensa que és una cosa que està molt descafeïnada. Sí, sí, no és tan descafeïnada. Doncs buscar aigua sempre que sigui possible i podem afegir algun gust per canviar una miqueta el gust, i això sí, però no posar-li allí sucs ni refrescos ni coses d'aquestes. En l'estiu no s'ha de vendre que hi ha molt d'estiu. Porta bastant de sucre. Sí, hòstia. O sigui, hi ha alguno que pone... Sin azúcar, però porta edulcorants. Els edulcorants modifiquen els bacteris, aquests que diuen. No, la sacarina va malament, no? Sacarina, no me l'estic traient una miqueta, però no, no puc. Si no és dolç, no. Canyella, sí. Ja me'n poso tot. I el vino tinta no va bé, tampoc. Estrinya, no? Com la vena tinta. Això va bé de tota la vida. El vino tinta, però això, tindre una gerrada també accelera el trànsit el sorbitol, perquè tothom tenim intolerància al sorbitol, depèn de les quantitats. El sorbitol és a les fruites amb pinyol, sí, com hueso. La pruna, per exemple, porta sorbitol, llavors posar les prunes amb aigua durant la nit i al matí beure l'aigua de les prunes, com que t'estàs prenent aigua i sorbitol, pot accelerar una mica. Però les prunes té fresques o...? No, les prunes seques. Aquelles seques, no? Sí, sí. Però m'he de tomar l'aigua de sucre, si no em podeu tomar el vino tinto. Però és sucre natural. He tomat la figura. La pruna seca és sucre natural, és fructosa. Ai, no sé si és natural o posen alguna cosa. Ah, doncs sí, el peix es menja el plàstic i tu te menges el peix, tots tenim plàstic al cos. Sí, és veritat, que és un problema. O prunes, o raïm, o panses... Perquè les figues dessecades també porten sucre, i posen sucre. Porta una farina de... Sí, però sucre, perquè jo la tasto i és dolça, dic, ui, no sé què. Una farina de morès, que va, una farina de... Sí, però està molt bé. Jo m'has dit que són boníssims els higos secos, no? No, els higos en general. De sorbitol, eh? No, els higos frescos, m'he dit que tres al dia. Com a fibra i com a fruita, sí, però si volem sorbitol seria més les panses, les prunes. Ah, ja m'he descol·locat ja, eh? Ja t'he interessat. Llavors, què hem de menjar? Fruit i verdura. Amb tots els àpats possibles. 5 varietats diferents. No vol dir 5 plats diferents, sinó que si faig una amanida, posi diferents exemples dintre l'amanida. No? Si m'agrada la fruita, faig dos tipus diferents durant el dia. Faig una verdura, doncs una verdura millor menestra, combinant diferents tipus de verdures, que només un plat de bleda, per exemple. Però los tibercoles con pie no, eh? Com? Las patates con piel y los... ¿Dónde lo pone eso? El boniato. Aquí en los tubercles. Sí, es posible. Patata, boniato, netes, si es posible. Llegums, 3-4 dies a la setmana de freqüència, però no 4 plats de dies. Però d'això poso un puré de cigrons d'acompanyament. Una cullerada de cigrons amb caldo. Sí. Una mica de fesols amb els espinacs. Ah, no. No cal plat o plat. Sí, perquè si no... La patata, el moniato, si ho cuinem amb la pell, ben neta, fina, podem menjar-nos la pell si volem. Les llavors també és una opció. Llavors de chia, llavors de lli... Però què vols dir? Que s'han de mastegar? Han d'estar xafades. Això si estan crues, però si estan cuites... Si estan cuites... Per exemple, el pa que porta semilles. Sí, llavors ja està. Perquè són torrades cuites i ja està. No passa res, no? No cal mastegar-ho tant. No. O deixar-les amb aigua. Deixar-les amb aigua, deshidratin i te les menges hidratades. Ah, o sigui, amb aigua remullada sí, és més bo. A mi les de vino me las dieron una vez haciendo una dieta de agazamiento. Y tenía que tomarme una cucharada de vino, de eso de vino, en el yogur. Me eché el yogur así como venía de la bolsa.
Yo me acuerdo que aquí no se podía bajar, no me bajaba para abajo. La chía también se remoja. Sí, la chía fa como una gelatina. Y el lino también, ¿no? Sí, sí, se puede. O la de xocoseros. O de pipas también, ¿no? De pipas. La pipa és una miqueta més gros i ja el pots mastegar una mica més. Però aquestes estan petites... Aquestes no, si ho xafes de pa o... Però si ho poses amb aigua, si ho poses amb aigua, ho poses amb aigua. O frita, torrada o així, o remenat. Sí, yo puedo comer el pan, yo no los mastico porque no son tan chicas. Puedo hacerlo media hora, una hora, pero si te acuerdas, lo dejo por la noche en un vaso de agua tapado en la nevera, lo puedo dejar 3 días. Saben bien que gracia. O sigui, 3 días, lo podrías dejar. Llavors no passava res. No, perquè llavors dius, ostres, ara no m'he recordat, ara m'he d'esperar més de quan. Ja ho deixes fet a la nevera. Ara m'ho poso a l'amanida, tampoc no està, és millor que les mullades. A l'amanida haurien d'estar torrades. O xafades. Igual. I els fruits secs o les pipes aquestes, clar, com que les puc mastegar, llavors hi ha la fibra, mastegar-lo, hi ha la saliva, l'aigua, tot, i ajudo a fer la fibra. I les de calabaza són molt bones, les de calabaza. Els cereals, si m'agrada l'arròs, la pasta, el pa, la quinoa, i puc agafar-lo integral, millor, més fibra. Compte que no siguin pans amb sucres o cereals amb sucres, però tampoc ens ajudaria. Els fermentats, perquè hi hagi bacteris bons a l'intestí, el iogurt, o fermentats tipus kèfir, o la col fermentada, o els encurtits, els cogombrets, les olives, moltes coletes, el kimchi, que és un altre tipus de col xinesa fermentada, com un vinagrat, o la kombucha, és una beguda. És una beguda que porta també uns bacteris vius allà. Si trobem a la nevera. La kombucha deu de ser d'algun país, no? Sí. Sí. Però no hi ha això, no? Bueno, n'hi ha, sí, n'hi ha. No n'hi ha, no n'hi ha. És com una aigua, com una mica de gas. És com una infusió. Sí, al supermercat, a la part de la nevera. Ha d'estar a la nevera, perquè hi ha els bacteris com si fos el iogurt, però en vez de llet és aigua. L'únic que també és el mateix, hi ha kombuches que ja són refresc, i llavors ja porten sucre com el Nestlé, que deia amb la tigre o les Coca-Coles. Clar, si porta sucre ja és fàcil. No serveix per res. Oli d'oliva, també, que dèiem, necessito que hi hagi oli. Kombucha xina. I fer el midó resistent. Cuinar les coses el dia anterior també ens va bé. Com has dit? Cuinem la patata, el moniato, la iuca, les arrels, o els cereals, l'arròs, la pasta, o les llegums, i les cuinem el dia anterior. Per menjar avui? Per menjar avui. Llavors el que fas és que el midó que porta, la farina que porta, està més dissenyada perquè els bacteris de l'intestí treballin més bé i no és que sigui laxant, però sí que ens ajuda a tindre una regularitat a la bau. Llavors a dir, doncs cuino un arròs, com vulgui, ho deixo fred a la nevera i demà m'ho menjo, ho puc escalfar una altra vegada aquell arròs. Però ja l'he deixat fred a la nevera. Ha modificat l'estructura de la farina, el midó, i els bacteris treballen més bé. I això ho puc fer amb les patates amb pell, que dèiem abans. Cuino les patates amb pell, les deixo a la nevera, i me les menjo a la cama. Faig el puré i me les menjo a la cama. Les llegums les compro de pot i ja han fet el midó resistent, perquè ja les han refredat, les han guardat. Està molt bé, les de pot. Sí, com s'ha de tirar el cap dels llegums de pot? Sí. Que no es té que tirar? Sí, sí, sí. Es pot menjar? Sí, sí, sí. Perquè les que s'han passat... Abans s'ha de passar per aigua. Diu, no, això no s'ha de fer així.
Pots passar-ho per aigua. No ho passo per aigua. Llavors, per aigua, perds una mica la sal. Però si tens que és bo sal, que hi hagi la gelatina, doncs és bo que no. La gelatina porta una proteïna. Claro, per això. El que passa és que si tens problema de sal... Jo tenia que fer les bases de los bajos, perquè tenen aquella cosa així tan blanca. No se poden lavar, ves? És una gelatina que és proteïna, però si tens problema de sal, d'hipertensió, sí que vas a rentar. Sí, claro. Jo és que intenté cortar-ho, els carbates són salint com a línia. Té un culo! Doncs agafo el que porti midó, ho cuino com m'agradi, ho poso a la nevera mínim 12 hores i m'ho menjo. Puc escalfar-ho o puc fer-ho fred, com m'agradi. És una manera de fer un probiòtic. És veritat, és millor per la paella que per la pasta. Sí, hi ha certa intolerància digestiva. I dice, ai, no, mamà, no, si se'n diu més malalt que la pasta, perquè és molt refinada, més aviat irrita el ventre. I l'arròs, doncs tampoc és que sigui d'hora molió, però no m'irrita. I l'arròs, per exemple, congelat i tret, també és bo, no? També, també, faria el mateix. Com has dit? Congelar-lo. Bueno, paella, per exemple, ahir vaig portar el meu net paella, perquè li agrada molt, i diu, mama, no, congela, el vaig congelar i ahir l'hi vaig portar. I és el mateix, és més bo, no? És més bo que si es posa el moment. Més bo i més bo que canvia el gust. Canvia el gust. Això és a nivell nutricional, perquè abans deia sentir la guilla, no? Que havíem de... si agafàvem, per exemple, llenties, que les havíem de rentar, però era la guilla, però que ella és cuiner. Clar, a mi m'ho van dir que era bo que no tiréssim, al final jo ho feia, però em van dir, no, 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 tires que és bo. Pots congelar, pots congelar la nevera. Sí, sí. Pues jo les lavo sempre, les legumbres del pot. Sí, sí, ho pots fer, eh? Sí, ho podes fer, però és bueno no fer-lo. Sí, ja això, si tenim la tensió una mica alta, rentar-les. Clar, si està salat, doncs és un problema. No, però normalment també són salades, jo només compro garbanzos d'aixos. Sí, garbanzos. Llavors, fruita, la que ens agradi, realment. És millor menjar una peça de fruita que no menjar-ne cap, perquè és que m'he de menjar la poma i no m'agrada gens. M'agafes i lletres, agafes maduixes, agafes de plata, agafes lo que... Més o menys fruita, fibra, clar, que això són diferents. Si aquella fruita m'agrada amb la pell, doncs també el mateix, intenta menjar-te-la amb la pell. Les bones la piel, però com que porta tants conservants. Llavors hem de rentar-ho bé. La fruita de secada, com hem dit, les figues, les panses, les orellades, porten més sucre. Sí, clar, porten més sucre, està de secada. Anirem les quantitats. També és una opció. O fer barreja de fruita amb les llavors aquestes que dèiem, la chia, el lli, i fas com una macedònia amb llavoretes. Si agafem pa o torrades, i pot ser integral, millor. El que passa que penseu que és sec. Necessito aigua, oli d'oliva, alvocat, algun tipus de fibra extra amb una fulla d'enciam, un tomàquet, un trosset de pino, alguna coseta més, perquè si no sempre sec, sec, torrat, torrat, no us portis, falta hidratar-se. Puc fer un paté de llegums, com si fos un hummus, de cigrons, o amb albergínia, una albergínia a la brasa, trituro, i faig com si fos un paté. La barreja de fruits secs com les nous, amb tomàquet deshidratat triturat, té l'aspecte com de sobrassada. Si li poso pebre vermell, té el gust de la sobrassada. Ah, fruit sec i tomàquet. Uns ous amb verdures, i afegeixo aquesta fibra, una amanida, uns xampinyons, uns tomàquets, una verdura amb una tonyina amb oli d'oliva, que afegeixo el peix, o una melona amb fruita. Tomàquets petits. Sí, aquells xerris. Tomàquets pequeñets. Sí, sí. Llavors faig combinacions. Amb els cereals integrals, doncs també puc barrejar com si fos un entre hores, un esmorzar, amb algun iogurt, amb algun kèfir, per exemple, amb alguna llet. Compte les llets que porten aquestes fibres afegides, perquè són aquestes fibres que assequen també una miqueta la femta.
millor afegir nosaltres llavoretes de lli, de xia, que aquestes sí que són afegides. O fruita trossejades o macedònia, que fem trossets de llavoretes o fruits secs naturals, els iogurts, que dèiem, les verdures, pico alguna verdura, agafo un trosset de pastanaga, agafo un tros d'api, agafo una tomaqueta d'aquestes petitetes. O faig aquests encurtits, els cogombrets, els pepinillos, les tàperes. Ai, que bueno. El tramusos és una llegum, també, els del tramusos. Ah, sí, sí, sí. És una llegumbret. Sí, sí, sí. Sí. Són molt bons, però el tramusolat. Són molt bons. Aquí, però no. A part de l'aquí, té igualitat. I el xucrut, que li fa les sabetes, no? Amb vinagrats d'aquests. Això de xucrut no m'agusta. Si la llegum em costa una miqueta, me dona problemes de gasos, he de buscar llegums que facin que el meu intestí no fabriqui tants gasos. Les llenties vermelles o la pasta de llenties, no sé si l'heu vist, sí, els macarrons, sí, sí, aquests que són com a taronges, o espaguetis, sí, sí, espiral i així, són llenties que no tenen la pell, fan la farina i ho posen a la màquina de fer macarrons. I surten macarrons de llenties. I com que no porten la pell, és com si haguessis fet el puré encamisat, doncs també d'una altra manera. Els pèsols més tendres o els que estan amb aigua també són més fàcils de digerir que els que estan congelats o són frescos. Perquè l'estar amb l'aigua, amb la conserva, han ajudat a fer una miqueta la digestió, com si diguéssim. Els fesols negres o els azukis, aquests japonesos, tenen la pell més fina que els fesols que tenim aquí. És com uns frijoles, diríem, però tenen la pell més fineta. També al supermercat ara en trobeu, no cal anar a llocs molt diferents. I la soja, com que tenim els germinats, la soja al mig, aquell dibuix al mig, no? Els brots de soja que posem les amanides, és un llegum, però com que ja ha crescut... Jo la menjo un granet. A granet, sí. Però si vegessis que et notessis malestar, doncs amb els brots de soja. O els llegums fermentats, com la soja amb tipus de tofu o el tempeh, no? Que és un fermentat de la soja. És un llegum, però que ja també costa més de digerir. En recordar-nos de mastegar, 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 de la saliva. Caminar després de menjar llegums. Ah. Si dius a mi una cosa i sola, doncs he de menjar alguna llegum i després, expressament, caminar. Afegir-li llimona o afegir-li vinagre de poma al plat que faci de llegums també m'ajuda a la digestió. Espècies o infusions que també m'ajuden amb els gasos també va bé amb, amb el dia dels llegums, no? Per exemple, els cigrons amb l'humus hi posa el comí, el comino. Comino. El hinojo, el fonoll. Sí. No? El gingebre, el llorer, no? Amb les llenties. No posa el llorer. Doncs aquestes coses ja són especialment pels gasos. O quan acabi de dinar, faig una infusió de fonoll, de gingebre, per ajudar-me amb els gasos. Fer el remull de 12 a 24 hores dels llegums amb una mica de bicarbonat també m'ajuda a que es digereixin. Que surtin estendre. Jo per què surtin estendre? Doncs fa això, que després no facis tan cas. El que passa és que l'últim és carabagos, perquè si no té sol d'espuma... Sí. Si lo lava ja no... Si li pones un bicarbonato. Sí, eh? Jo no pongo un Si les llenties, si els fesols, els fem amb llonganissa, botifarra, bacon, tot el que siguin greixos o verdures que siguin plats dolentes, doncs més gasos. Interessant que no sigui així. I si està en puré, està triturat, doncs millor. El falafel què és? És com si fos una almòndiga, però de alubia. Com una margarina, de fesols. Sí, sí, quantes espècies es menjen. Sí, sí. Ens podríem menjar llegums, doncs amb el típic plat de llenties i el que sigui, amb sopa i a dintre feia una mica de llegums, amb purés, en lloc de sempre fer el puré de verdura i patata, fer el puré de verdura amb llegums, trec la patata i hi poso llegums, amanides amb llegums o els empedrats
els que també es diuen en llegums, els humus, o el triturat que dèiem, els cigrons, o les llenties amb nous, triturades que fan com si fos un paté, o les hamburgueses vegetals de llegums, o la... Sí, la llegum cuita, no? La llentia, el cigró, el cigró. Si li volem donar un gust diferent, li poso una ceba, una pastanaga, un all i julivert, alguna cosa que doni el gust, xafes bé, paciència de fer la forma, escalfa una mica i ja està. Fer truita en lloc de posar ou, farina de cigró. La farina de cigró amb aigua fa la consistència com d'ou. Els falafels que hem dit, les hamburgues, ai, les mandorilletes, de veritat. Amb mexicà, no? Les quesadilles amb frijoles, un plat com més mexicà. Els cuscús amb cigrons i verdures, o els macarrons que dèiem de llentia vermella. O en lloc de fer la salsa bolognesa amb carn, fer la salsa bolognesa amb la tomàquia, la ceba, el sofregit, i en lloc de la carn picada posar-hi llenties. I si tindrà el gust de la salsa bolognesa, però no hi ha la carn de les llenties. Una altra cosa ens hem de recordar, hem menjat fibra, hem menjat aigua, però s'ha de moure la cosa. No va sol això. Llavors he de fer exercici, el més regular possible. No avui, vinga, avui a caminar a tope i ja demà ja no me'n recordo. No, com més moviment millor, per la musculatura que dèiem, que ens aguanta aquí els intestins. Si no hi ha tanta activitat, doncs aquesta musculatura no aguanta tant, hi ha més distensió, ens costa controlar els gasos. El temps que ha de fer aquest trànsit també és més costós, llavors millor moviment. Qualsevol moviment és bo. Qualsevol moviment. Si no puc caminar, busco uns altres estiraments, busco una altra cosa. Tindre un horari. El millor horari no existeix, però és valorar quines activitats i quines coses faig perquè a mi em pugui anar bé. Al matí està bé, sí, perquè al matí se'm desperten els intestins, llavors hi ha moviment. I si tinc un matí que em puc agafar 5 minutets per fer la rutina, per anar a l'alabo, doncs perfecte, ja està fet. Surto de casa i ja m'he oblidat. Després dels àpats també és interessant, perquè hi ha el reflex de estic menjant, s'està omplint i s'està mobilitzant. Llavors també és bo tindre un costum de després de dinar, després de sopar, també és interessant. Dedicar aquests minutets curtets, però en recordar-se aquestes rutines, que dius, és que jo només hi vaig 3 dies a la setmana. Què faig? Bueno, fes la rutina igual. Jo hauré de dir que no arribaràs, però si vas tirar la rutina. La posició, veurem després del dibuix. Però vigilar això, que els lavabos n'hi ha alguns que són molt alts. I també les condicions. Si a casa tenim 30.000 persones, i tu tens aquell moment de dir, vaig a concentrar-me un moment, i tothom entra i surt de la dalt, i dius, jo estic aquí intentant, o fa molt de calor, o fa molt de fred de la dalt, o estic sentint 30.000 sorolls, doncs costa. Per això fora de casa, però de vegades costa anar, perquè clar, no és un lavabo tan controlat, tan íntim. Sí. Posició. Els lavabos s'han inventat d'aquesta manera per el retorn de l'aigua, no per ajudar-nos. Ah, també. Hi ha països que sabeu que tenen un forat a terra. Sí. No hi ha lavabo. No. Per què? Perquè l'objectiu és la posició del mig. Estar com si estéssim assentats en cuclilles. Perquè si jo estic molt recte, la musculatura que tanca la sortida no s'obre. Necessito tindre una posició com si diguéssim més a baix i les cames més aixecades, un angle més tancat perquè la musculatura estigui relaxada. Bé, la gent era postura natural. Sí, sí, sí. Quan no teníem la bambú anàvem així, no? Correcte, correcte. I llavors ja expressament
clar, després la meva mare, doncs hi ha uns tamborets per tindre les cames aixecades o posar alguna cosa. Si busqueu per internet és curiós, perquè per internet poses taburete cagón. Ah, i surt el tamboret específic per posar-la. Però això... Ja tinc una petita. Això al principi pots comprar els xinos perquè cadascú té una alçada diferent. I les cames molt curta. I igual el tamboret que contra els altres no. Però com que està tot inventat. Sí, sí, sí. I quan hi ha marcat, ja està. Cada persona té que no s'alçada. I després també tenim un llibre i per internet també trobeu posicions de ioga específicament per anar a lavabo. No està bé con la pierna por encima. Sí. La intenció sempre és la mateixa, intentar que l'angle que fem doncs sigui aquest angle més tancat. Acostar el cos endavant o acostar les cames cap a nosaltres o fer que les cames creuades o fer aquesta posició de... Però trobo creuades, no té que anar bé, no? És que creuades... Si fas això, doncs també fa aquest... És un esforç, sí, i ajudes al ventre, que està apretat, la postura d'ajuda al cerebre natural, ajuda al ventre a apretar, la postura natural. Sí, sí. Vaja, que s'està molt bé la mal, eh? Però bé, és això, no? La idea sempre és... No, claro, claro. Per això el que busquem és que coneixem cadascú quin ritme tenim, no només d'una setmana. Sí. Intentar una mica més de temps. Per fer un diagnòstic, 3 mesos, hauríem de veure. Augmentar la quantitat de fibra, si és el que realment ens falta, no? Verdures, fruites, llegums, fruits secs, llaboretes, que això vagi acompanyat d'aigua, perquè si no, no funciona una cosa sense l'altra. Que hi hagi moviment, que quan m'estigui dient, escolta'm, que és hora de lavabo, li faci cas, que faci servir una postura que m'ajudi i si necessito, demano consell, no? Si necessito de més o un suplement, alguna cosa, pregunto. Per això, amb alimentació, seguim la guia de petits canvis per menjar millor. Perquè també ens ajuda amb el restrenyiment, perquè ens diu intenta sempre que puguis afegir més fruita, més hortalisses, més llegums, més fruits secs i vida activa, moviment. Una hora que estem aquí sentats no és molt interessant. Quan sortim ens movem. Tota la beguda que puguem que sigui aigua, millor que millor. Si a més podem utilitzar aliments integrals, també perfecte. Oli d'oliva, els recordem-se'n com a greix. I aliments de temporada i proximitat, perquè així ens traiem els aliments ultraprocessats. No hi ha la galeta de temporada i de proximitat. Reduïm la sal, reduïm el sucre, reduïm la carn vermella processada i aquests aliments ultraprocessats. Vull dir que això també ens va bé pel restrenyiment. I llavors les coses processades per fruites casolanes es poden fer, no? Cal valorar ingredients. Clar, perquè, o sigui, si tu compres una carn processada que ja està preparada o un pollastre, hi ha de tot, hi ha colorants, de tot. Clar, però si tu dius, vull fer unes hamburgueses, com una carn, o el que me piqui una carn... És processat però fet a casa. Fet a casa. Sé què hi he posat, sé quins condiments, que no despeixi, perfecte. És que ara ho es diu molt, això dels processats. Clar, perquè vas pels passadissos del supermercat i tots són paquets. Sí, és que no t'ho veiem. Todo como todo. Però hi ha coses que hem de vigilar una miqueta. I si ens falta una mica d'activitat, recordeu que tenim l'activitat aquí al CAP de cada dilluns sortir a caminar a les 10:45 des d'aquí a la porta del CAP. No cal venir tots els dilluns que pugueu. Ens hem d'apuntar, sí, perquè si algun dia s'anul·lés l'activitat, que t'avisin. Avui és Setmana Santa, escolta'm, no es fa l'activitat, el dilluns hi ha un dia, doncs és festa. Doncs això, pugueu venir si voleu. Només cal sabata còmoda i si necessitem aigua, si volem, una horeta de sortida, depèn del grup que hi hagi, doncs es fa una ruta o una altra.
I si teniu algun dubte, alguna pregunta, alguna altra coseta, m'ho comenteu. Tenim temps. Al full us he posat una miqueta de resum del que heu comentat. Sí. No. I si voleu apuntar, ja us dic, feu uns quants dies, que sí, a veure. Fins aquí la xerrada del resum. Que tot el dia te diran que no pots prendre res ni ensumar-ho, que hi ha altres que et diuen...